Les xarxes socials han adquirit un protagonisme innegable que fa que ens en resulti difícil imaginar-nos la comunicació actual sense internet i aquestes xarxes socials. Les webs podem dir que s'han tornat humanes, la informació ja no és unidireccional, les connexions entre persones es multipliquen i tenim molt més poder de participació. Hem de perdre la por. Són eines molt senzilles d'utilitzar, molt fàcils. De manera que no hem de tindre por a la tecnologia ni a les eines. El que sí que hem d'estar és disposats a canviar. Això no té volta enrere. La tecnologia avança, d'acord? De manera que més tard o més d'hora ens hi hem d'anar posant, ens hi hem d'anar entrant. I un últim consell, que diu que si no sabem per què ho volem, potser és que no ho tenim que fer servir. Ens posaven una informació i nosaltres la vèiem, l'utilitzàvem. Aquí no. Aquí la web 2.0 el que es tracta és d'interactuar. Jo et dono les possibilitats, no només informació, sinó eines perquè tu siguis protagonista, tu puguis interactuar amb el que t'estic presentant. La llei estatal marcava qui podia identificar i de fet era un monopoli públic. Vull dir, jo no puc donar a mi mateix el meu DNI, només me'l dona l'Estat. En canvi, a la xarxa social veureu que la identitat és de primera part. És l'usuari el que s'identifica a ell mateix i es caracteritza com vol. En el nou entorn el que fem és dissenyar els processos de negoci, l'ús d'aquestes xarxes socials i sistemes de comunicació social a internet perquè siguin el més raonables i proporcionats possibles. Amb tot això, doncs, què estem aconseguint? Doncs estem arribant a molta gent que fins ara no hi havíem arribat mai, perquè no llegien el diari, perquè no els interessava la publicació municipal, perquè no miraven Canal Terrassa, per lo que fos no s'informaven, però sí que estan connectats. I a tots aquests els hi arribem. Tot això suposa un canvi en les regles del joc, en la comunicació institucional i en la relació de l'Ajuntament amb la ciutadania.